Bon dia, bona tarda, bona nit i bona reacció del Girona a la negativa de la Lliga a aplaçar el partit de demà divendres. Vull fer una miqueta de valoració de la roda de premsa que ha acabat Mitchell fa una estona i una miqueta de prepartit del partit contra el Rayo. Comencem pel tema dels horaris. La Lliga ha tornat a dir que no s'aplaça l'inici del partit, continua fixat per divendres 7 de la tarda, calor infernal, cuidado, Montilivi, que pot ser gairebé un infern. La primera part es pot fer dura de seguir climatològicament parlant. Esperem que el terreny de joc ens donin alegries i ens oblidem una miqueta de la calor. Lo de la Lliga és criminal. La reacció del Girona ha sigut top. Soc molt crític sempre, sempre, quan s'ho mereixen, que és sovint, últimament. Soc bastant crític amb el club, amb tema d'instal·lacions, ho sabeu, qui m'escolta, qui em segueix a Twitter ho sap. Però s'ha de dir, quan ho fan bé, s'ha de dir i s'ha de reconèixer. La reacció del Girona ha sigut top. La reacció del Girona, suposo que ho heu llegit tots, la Lliga posava 4.000 gorres per l'inici, la típica gorra aquella marrón que crec que tenim gairebé tots per casa, d'alguna altra temporada. La Lliga posava 4.000, el Girona pagarà per tenir 4.000 més, el Girona donarà una ampolla d'aigua gratuïta a tothom que estigui assegut a zona de sol, i posaran barres extres, barres de servei de bar extres repartides per l'estadi. He vist una preferent i dos a gol sud, si no m'equivoco. Reacció top, s'ha de reconèixer. El Girona ha estat ràpid, el Girona ha reaccionat, el Girona dintre del que és Montilivi s'ha mogut per intentar facilitar el poder seguir el partit amb un mínim de seguretat, perquè és que ja parlem d'algú de seguretat, no de comoditat. Deixem de banda tema horaris, parlem del tema Estuani. Estuani, ahir s'havia convocat una roda de premsa, es va anul·lar, i aquest matí el primer que s'ha dit és que no entrenava per motius personals. Quan un jugador parla de motius personals, crec que s'hauria de respectar. A què em refereixo? Hi ha hagut gent, diria que no és de Girona les persones que he llegit, però bueno, hi ha hagut gent que s'ha dedicat a dir que havia marxat a Aràbia, que estava a Aràbia signant contracte, que marxava del Girona, que deixava el Girona, que quina putada, que el Girona, que ja veuràs, que tal i que qual, que esto i que lo otro. A veure, tothom pot tenir la seva idea al cap, però hòstia, treure coses així, quan s'està parlant d'un tema personal, familiar, inclús s'ha dit que és algo familiar, tothom pot pensar que pot ser algo bastant greu. O sigui, jo, perquè Estuani falli la roda de premsa que ja estava convocada, que es veu que era per parlar de la seva renovació, i ara estan dient més coses, però bueno, ja es farà oficial quan s'hagi de fer oficial. Intentar adelantar-te dient coses que són mentida, i inclús hi havia gent dient que és que li havien confirmat de l'entorn del jugador que volia aprofitar l'última oportunitat de fer un gran contacte. Hòstia, aneu a la merda una mica. O sigui, així de clar. Però bueno, tema Estuani, ho deixem aquí, ja dirà ell el que sigui. Continuem amb la que demana Mitchell. Mitchell ha parlat molt clarament a la roda de premsa quines peces li faltaven i ha parlat d'un senyor pel centre del camp diferencial a 3/4, d'un lateral esquerre i d'un davanter centre. No ha parlat de res més. Al final, tots volem dobles laterals, tots volem, no? Perquè clar, també fa falta un mig centre, també fa falta un mitjà punta, un extrem, un davanter. A veure, la realitat del club és la que és, Mitchell ha demanat això i Mitchell és l'entrenador que ha de portar el club. Per tant, si Mitchell ha demanat això, segurament algú li ha tallat les ales perquè no demani de més públicament, i segurament per ell voldria alguna més, però bueno, ell també té dades de dintre del club que nosaltres no en tenim. Si Mitchell, l'entrenador, demana aquests jugadors, anem a per aquests jugadors. Anem a cobrir aquestes posicions i ja està, i ens haurem de donar contents i no haurem de criticar si és que no han doblat el lateral izquierdo o és que com pot ser que no vingui un altre mig centre. Si Mitchell demanen uns mínims, perquè suposo que aquests són els mínims, demana aquestes 3 posicions i aquestes 3 posicions li són reforçades, benvingut sigui, i a l'hivern ja veurem. També al final comencem la Lliga i en 2-3 mesos hi ha un mercat d'hivern. Veurem com va. Baixes per demà, doncs baixes per demà, l'anunciada d'Estuani, Van de Beek està de baixa, lesionat ja ho sabem, Abel Ruiz baixa i Miguel baixa i negociant amb el Nàpoles.
I ara passaré a fer una mica de Nostradamus i us deixaré aquí el que jo faria, tenint en compte que no tenim Estuani. Aquest seria l'11 que jo faria. Jo faria una línia de 3 centrals amb Blin, Crech i Vitor Reis. Gatzanica per mi és intocable a la porteria. Blin, Crech i Vitor Reis. Joel Roca, carriler esquerra. Hugo Rincón, carriler a la dreta. I Angel Lemar, Asprilla, Sigankov i Porto, els 3 a dalt. Aquests 3 que es vagin movent tots els minuts que estiguin a la gespa, mobilitat total. I hosti, jo crec que amb aquesta gent algun enganxaran. O sigui, jo no li donava cap més a Miovski, sincerament. Poder l'oportunitat que entri, que faci un golet i que se li obri una porta de mercat. Hòstia, no ho sé, però jo estic cansat ja d'esperar-lo. Aquest és el que jo em voldria. I ara, aquí us deixo el que jo crec que farà Mitchell. Jo crec que farà la línia de 4 seva, que serà Blin lateral esquerra, Crech i Vitor Reis, Arnau lateral dret. Al mig centre jo crec que Angel, aquí és on tinc dubtes. Ivan Martín, jo sé que a Mitchell li agrada molt i crec que és el que posarà. Però Ivan Martín sí que és veritat que va jugar només un de pretemporada. Aquesta posició és la que tinc més dubtes, però jo dubto molt que fiqui a Solís. Jo m'aposto que farà un Angel Ivan Martín. I esquerra Joel Roca, Sigankov dreta, Asprilla pel mig. I crec que Miovski li donarà una altra oportunitat a Mitchell. Pensant en que és davanter centre, és l'únic com a davanter centre pur que tenim, i pensant també poder en que si fa un bon partit se li obre la porta de sortida d'alguna oferta. Aquesta és la meva visió, aquest és el meu prepartit del Girona Rayo. Veurem qui no ens s'apropa més al que surt, qui no ens s'apropa menys, si encerto alguna cosa, si no encerto res, i les ganes que tenim tot de començar competició oficial. Res més, aquí ho deixem, fins aquí ha arribat els cunyats de Montilivi.